Els darrers anys han evidenciat que l'habitatge no s'ha considerat una necessitat bàsica per la vida, sinó un negoci lucratiu. Això ha impactat de manera dramàtica en la vida de milers de persones que no han pogut cobrir les seves necessitats més bàsiques. Entre el 2015 i el 2020, el preu del lloguer a Manlleu ha augmentat un 35%. Actualment, el preu mitjà del lloguer a Manlleu és de 469 euros al mes. En canvi, el salari mínim és de 950 euros al mes. Clarament, un lloguer pels núvols i un sou per terra. Hi ha eines. La lluita incansable de les persones afectades i dels moviments socials pel dret a l'habitatge han fet que Catalunya tingui lleis pioneres per garantir l'accés a aquest habitatge i aturar els desnonaments. Aquestes lleis aporten eines perquè les administracions públiques puguin garantir l'habitatge per tothom. Ara és moment de fer-les servir. Aquesta situació només es pot revertir amb una clara i prioritària acció pública, que posi al centre la vida, que reguli el mercat de lloguers fent-los assequibles i proporcionals als salaris, que inverteixi i incentivi l'ús social de l'habitatge i en sancioni el seu mal ús i l'especulació. Qui busca lloguer no en troba o és massa car. Paradoxalment, a Manlleu hi ha 1.100 habitatges buits, sense ús i degradant-se, i l'Ajuntament poc hi fa. Més enllà d'algunes ajudes d'urgència via serveis socials que només resolen temporalment la situació per les afectades. Cap pla ni política municipal d'habitatge. L'habitatge és un dret i no un negoci. Des de la CUP Manlleu apostem, entre d'altres, per la promoció d'habitatge de protecció oficial, per aprovar un nou pla local d'habitatge per als propers 10 anys, per reobrir l'oficina d'habitatge local i sancionar els bancs que incompleixen l'obligació de lloguer social.